Què fas aquesta nit? L'únic programa que fa possible que la nit del dissabte comenci a les 5 de la tarda. T'imagines viure una cita a cegues? Vull conèixer un grup de noies. Vull conèixer un noi. Conèixer una noia. A mi m'agradaria conèixer un grup de nois. Un noi sol no faig res. A Ràdio Barcelona 2... Viure una cita cega. Pues esto habrá que preguntárselo a mamá. Volem conèixer uns nois. Una noia Sí, a mi m'encantaria. que no vagi en romansos, Jo penso que és la persona que donaria la talla. atractiva. Jo soy Marina. Jo soc simpàtic. 29. De 23. Jo 26. De la meva edat. Anar a sopar, ballar. Morenos i alts. Femenina. Per què no? Conèixer una princesa. Què fas aquesta nit? Amb Toni Marín.